Per començar, s'ha redactat un pla de resiliència on tenim identificades diverses línies i diverses accions a desenvolupar per part de l'Ajuntament. Per altra banda, agafant aquest marc d'aquest pla de resiliència, estem treballant en tres aspectes molt importants que la situació actual de canvi climàtic i de manca de recursos naturals és important com a municipi. Per una banda, disposant del Pla Director elaborat, estem millorant de triplicar el volum de les capçades de tota la infraestructura verda municipal per tal de facilitar la creació d'espais de refugis climàtics. Conjuntament amb l'EMB estem treballant amb la creació d'aquests espais a la via pública per combatre aquestes també desigualtats socials que es puguin donar en situacions donades a calor. Per altra banda, estem treballant amb un augment de la biodiversitat en els espais verds municipals, amb la creació de diferents punts per tal de millorar aquesta biodiversitat i d'alguna manera evitar al màxim haver de fer servir productes químics per la cura de les malalties de les diferents espècies. D'altra banda, estem també treballant amb tota la línia estratègica de transició energètica, potenciant la instal·lació de plaques fotovoltaiques en els equipaments municipals. Això a través del Pla de Sostenibilitat Ambiental de l'EMB estem desenvolupant totes aquestes línies. Vam fer també tota una sèrie de jornades de comunicació, d'informació i sensibilització de cara a les comunitats de veïns per tal de facilitar la instal·lació d'instal·lacions fotovoltaiques en comunitats veïnals. La veritat és que van tenir molt d'èxit. I d'altra banda també estem treballant amb tot el que és l'aprofitament d'aigües regenerades, que en una situació, en un context de sequera, nosaltres com a municipi estem fent que la majoria de serveis vagin a recollir aigües regenerades a la depuradora del Prat actualment, però estem motivant i estem instant tant a l'EMB com a l'Agència Catalana de l'Aigua a que es construeixi el terciari a la depuradora de Sant Feliu de Llobregat per poder produir aquesta aigua regenerada i aquest aprofitament a Sant Feliu, aprofitant que tenim una depuradora. Com a Ajuntament i des dels serveis tècnics vam identificar que en una situació de context de canvi climàtic i fonamentalment produït per aquestes onades de calor que cada vegada són més llargues i s'inicien abans, que certament hi ha una problemàtica associada amb els patis escolars perquè són habitualment estructures que disposen de poques ombres. Aleshores, a través de l'Oficina de Serveis Ambientals, conjuntament també he treballat amb el Departament d'Educació, s'ha treballat amb un projecte de patis escolars on a través d'un procés participatiu on s'ha treballat directament tant amb els alumnes com amb l'equip directiu com amb tot el claustre de les escoles, la idea de quin és el pati que els nens i nenes voldrien i també com a centre educatiu, sobretot tenint en compte aquesta situació de canvi climàtic i la necessitat de crear aquestes estructures de refugi climàtic també en els patis escolars. Tenint en compte aquesta situació de manca d'ombres que certament generen una problemàtica quan els alumnes surten a les escoles i també per aprofitar aquests espais exteriors per poder fer classes i treure també l'educació fora de les aules en un entorn molt més naturalitzat i que això fomenti aquesta cura, aquesta sensibilitat de cara als espais naturals que també es trasllada en el municipi o arreu on vagin aquests alumnes. En quant a projectes a futurs, com a Ajuntament i tècnicament el que ens plantegem tenint aquesta
aquesta visió, no? Cap al canvi climàtic que actualment estem patint. Per una banda, estem treballant en desenvolupament de diferents projectes d'aprofitament d'aigües. Això vol dir que com que cada vegada tenim episodis intensos de pluges torrencials amb intensitats molt elevades i d'una manera molt súbita, com a ciutat ens hem de preparar justament per aquest aspecte de resiliència en la captació d'aquestes aigües amb dues finalitats. Una, que causin el menor dany possible a la ciutat i, en segon punt, per poder aprofitar aquestes aigües després de manera ja organitzada pel reg dels espais verds o per neteja viària o per altres aspectes. Per altra banda, idealment, a banda de treballar amb el fet dels patis escolars, amb el projecte de patis, un dels plantejaments que ens fem, que això hauria de la mà d'alguna subvenció europea o d'algun tipus de finançament extern, perquè evidentment els costos són molt elevats, seria la millora dels aïllaments de tots els edificis escolars i altres equipaments, amb la idea de posar també tecnologia per, a través d'actuadors i a través de sensors, millorar aquests aïllaments, generació d'ombres. I, per altra banda, respecte a la infraestructura verda, la nostra idea és seguir treballant en aquesta cobertura arbòrea, seguir treballant també en la creació d'aquests espais de refugis climàtics exteriors i, en definitiva, poder construir una ciutat més amable, amb un baix consum de recursos energètics o d'altres recursos com els hídrics,